Gràcies, gràcies per venir, que us havíem convocat, que aprofitant que venia l'Àngels al territori, i l'Àngels és una persona que està molt compromesa amb la nostra comarca, amb la nostra vegueria i tota la feina que ha fet al capdavant de la conselleria. No? Avui hem fet petites visites aquí al Garraf, ara al Baix Penedès, venim de Ceolpe, per posar en valor tot el tema del sector primari. Ara volíem venir aquí una miqueta per posar en valor també els altres sectors que han de ser motors de la comarca, que ara us explicarà ella. I res, en aquest sentit, doncs, nosaltres volem posar en valor aquesta diversitat de sectors productius que té la comarca i d'alguna manera el que volem és que ens posem ja mans a l'obra per començar a recuperar el temps perdut i començar a recuperar sobretot les potencialitats que tenim com a comarca. Efectivament, com comentava el Jaume, avui interlocutant primer un sector empresarial perquè hem estat sector primari, entendem que ha de ser precisament aquesta combinació de sectors primari, secundari i terciari la que ha d'ajudar a enriquir i reactivar l'economia. Ni renunciem, evidentment, a propostes de caire logístic, però tampoc projectes estratègics com Idiada. Quan era la conselleria estic molt i molt contenta d'haver fet doncs, aquesta aposta per l'ampliació d'instal·lacions a càrrec de pressupost propi de la conselleria. Va ser una aposta determinant. No entenem, no pot ser d'altra manera, el foment, no? Nosaltres quan parlem d'ecosistema del sector automoció, per nosaltres Idiada, quan anem a vendre la resta de països que som un pool doncs, vinculat al sector automoció, no l'entenem sense Idiada, i és per això que sent un pool de llocs de treball d'alta qualitat i sent també un dels dinamitzadors de la indústria que ens diferencia, doncs en aquell moment vam apostar al màxim per aquesta inversió, que en el seu moment, jo ja no vaig ser a temps de poder-la anunciar, però molt contenta d'haver-la impulsat des del departament. A banda d'això, doncs, hem vist sector primari, hem vist també turisme rural. Jo avui comentava, no puc entendre com hi ha aquest menysteniment cap al que representa també el turisme en tota la seva diversitat. I haurà de ser aquesta la combinació al Penedès, no? Penedès i Garraf, sector logístic, projectes estratègics, sector primari i sector secundari. No? En general, hem copsat també el patiment de tota l'economia productiva, petita i mitjana empresa, que és la que ens caracteritza com a territori català, que no només pateixen els efectes de la pandèmia, sinó també la manca d'ajuts, tal com correspondria a un sector com és comerç i dic a petita i mitjana empresa. El posicionament és, nosaltres evidentment estem a favor d'impulsar la logística com a sector, com a espai, però que no vagi mai en detriment tampoc, com deia abans, per exemple, per posar un exemple. Idiada és un referent, jo diria que mundial, no? Sobre, en aquest cas, el sector de l'automoció i doncs penso que han de ser compatibles les dues. No podem, doncs, per tal d'impulsar purament el sector logístic, doncs renunciar, com dic, a expansions com les d'Idiada, que són un element clau. Pensem que hi ha prop d'un miler de llocs de treball de molta alta qualitat, ens diferencia i, torno a repetir, hem de trobar la combinació de sectors, primari, secundari, terciari i projectes estratègics. No podem definir-nos només com a monoactivitat i menys el Penedès amb tota la seva varietat i riquesa d'economia productiva que té. Hi ha dos tipus de mesures, unes les que van adreçades a mantenir l'activitat, sigui industrial, sigui comercial, en aquests moments, però l'altre i més important encara és que aquestes empreses segueixin sent estratègiques de cara al futur. I perquè segueixin sent estratègiques, el que hem de fer és treballar-les sectorialment. Quan nosaltres observem, ja sé que no sóc ara ja a la conselleria, però com que és un treball que vam impulsar i conec moltíssim, quan fem una anàlisi de tota la indústria d'automoció, més de 600 empreses, doncs, per exemple, veiem que d'aquestes 211 d'aquí, abans de 15 anys, hi ha perill que desapareguin. Si no se les ajuda a transformar-se, a diversificar o doncs a derivar cap a altres sectors, quan estem parlant d'aquestes estratègies, aquí, a banda de diagnosticar-les, a banda d'aplicar els remeis que cal, ens cal dotació pressupostària. I és aquí on nosaltres defenem la defensa del nostre model productiu, on hi ha d'haver dotació pressupostària per salut i cobertura social, sí, però també
pel desenvolupament de la nostra economia productiva. I això és el que trobem en falta. Dotació pressupostària i estratègica, visió estratègica pels sectors, perquè si no anirem comptant doncs, el tancament de les empreses. És el que ens preocupa, això, que no derivem cap a un sector monocultiu, que no passi com va passar amb la construcció, que es va apostar tota la força a la construcció, que no passi ara amb la logística. Estem aquí a la Bisbal, jo sempre dic que és una de les capitals econòmiques de la comarca, té molt espai encara per créixer el sector logístic, com veiem aquí, i el que no podem deixar escapar és una aposta, com deia la consellera, com Idiada. I si Idiada ens demana uns terrenys i aquests terrenys poden ser ubicats a la zona del Logis, el que demanem al govern és que no deixi passar aquesta oportunitat. I com sempre diem, quan es fa una actuació sobre el territori, és una actuació que s'ha de pensar bé i s'ha de pensar bé sempre que sigui la millor. I creiem que en aquest cas es pot combinar tant el sector logístic com l'ampliació d'Idiada en els terrenys que hagin d'estar al Logis, i no oblidem també que passa el corredor mediterrani per allà, que hi ha l'estació intermodal de l'Arbós, que també és una infraestructura que està sobre la taula, i el que hem d'intentar és no renunciar a res i intentar sumar totes les possibilitats que tenim com a territori. És que Idiada és un fet diferencial, és un referent en l'homologació i testeig de la indústria de l'automoció. Hauríem de tenir molt present que tenim competidors molt seriosos, per exemple, a Europa de l'Est. D'això en som molt conscients. Per tant, ni quan es demana ampliació o renovació de les instal·lacions hem d'adoptar, perquè avui en dia no apostar per una millora vol dir deixar de ser competitiu i vol dir que molta de l'activitat, i repeteixo, a nivell mundial, perquè són totes les marques que utilitzen Idiada, doncs això desapareixeria. Jo crec que en aquest sentit, si no som conscients que podem perdre una peça com Idiada si no apostem per la renovació o per l'ampliació, és que no hem entès en quin món vivim i quina competència tenim també a nivell internacional. Per tant, ho hem de poder fer, es pot fer perfectament, combinar les dues, no? L'activitat logística, el creixement de l'activitat logística, sense perdre una joia de la corona que tenim com és Idiada. Thank you.